Les obres de la línia 1 del tram de Castelló ja estan enllestides en la seva totalitat. Tan sols resta adequar algunes voreres i normalitzar la circulació del centre de la ciutat. La línia uneix des de l'any 2008 la Universitat Jaume I amb l'Avinguda Barcelona, però amb l'ampliació es connectarà tota la zona del centre i el districte marítim. Des del consistori s'aposta per un transport sostenible i ecològic i que ajudarà a reviscular el petit comerç de la ciutat. Me parece bien que se gaste dinero en infraestructuras porque a la gente le resulta más cómodo llegar a los sitios que necesita. Aunque es una forma de mejorar el transporte público, creo que con ese dinero que se ha invertido se podría haber hecho mucho más de lo que se ha hecho. Tot i l'acabament de les obres, es manté la polèmica sobre el pas del troleibús per l'interior del Parc Ribalta, un espai declarat bé d'interès cultural. Per evitar que els vehicles el travessin, l'any 2009 el grup socialista municipal va interposar un recurs que va ser resolt de manera favorable pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Hi ha dictàmens de les diferents universitats valencianes i col·lectius relacionats que han deixat ben clar que caldria preservar la unitat del Parc Ribalta. En este momento hay una condena recomendando, lógicamente, que se desvíe el autobús por otro lugar. La plataforma Amics del Ribalta afirma que el recorregut careix de sentit perquè no s'ha estudiat degudament com implantar aquest sistema de transport. Si el recurs interposat pel PSPB de Castelló queda vigent, el tram no podrà circular pel carril interior construït al Parc Ribalta i s'hauran de buscar noves solucions. No obstant, encara està tot en l'aire, ja que el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana s'ha de pronunciar amb la resolució final del cas. Víctor Rodríguez, TV3, Castelló de la Plana.